Canviem de tema. En el nou parc de bombers de Palma no s'havien previst serveis tan necessaris com un magatzem, una sala d'entrenament o un sistema d'extracció de fum dels vehicles. L'actual equip de govern, d'acord, va modificar el projecte inicial per fer-ho possible, eliminant equipaments innecessaris i mobiliari de disseny. Avui ens han mostrat per dins unes instal·lacions polèmiques des que són objecte d'investigació en el cas Bonsai. Com podem veure, ja està mig operatiu, i és que l'equip de la platja de Palma s'ha traslladat al nou parc de bombers. Això sí, començarà a funcionar a ple rendiment a final d'any, malgrat que estava previst pel març. El cap del cos de bombers no amaga que aquesta gran instal·lació no és idònia per donar resposta a les urgències, sinó que seria millor. Tener muchos centros, no muy grandes, pequeños, bastarían a lo mejor dos vehículos, 6 o 7 bomberos, pero estar presentes en toda la ciudad. ¿Para qué? Pues para que, si se produce cualquier siniestro en cualquier punto de la ciudad, se pueda llegar cuanto antes. També s'ha mostrat crític el regidor de Seguretat Ciutadana, qui ha assenyalat les deficiències amb què es varen trobar. No havia una zona per al almacén de bomberos, incluso per a la galeria d'entrenamiento tampoc estava observat l'espai on hi va ir la galeria d'entrenamiento. De la misma forma, un sistema per evacuar els humos dels vehicles en els garatges. Cor continua intentant rebaixar el cost final d'aquesta instal·lació investigada en el cas Bonsai, i és que l'anterior govern va pactar abonar d'aquí a 30 anys 121 milions d'euros. Crida l'atenció d'aquest nou parc de bombers que una de les coses més cares de totes sigui aquest element. El podem veure per tot l'edifici. El seu cost és de més d'un milió d'euros i és purament decoratiu. El que encara no té una utilitat definida és l'antic parc de bombers, al qual quedarà un equip. Tant Cor com els bombers coincideixen que mantenir els dos parcs és massa car i del tot innecessari.